Què passa, catalans de Catalunya? Avui el meu nebot m'ha demanat aquest pastel al vino tinto. A veure què tal, és un pastel ben fàcil de fer, té un resultat força bo i, escolta, desapareix en un parell de dies. Per començar, necessito aquí un vas sencer de vi negre, ok? Un vas sencer de vi negre i el aromatitzarem, una mica de canyella, una mica de sucre i un parell de grans de clavos d'olor. Després, mentrestant, en un bol hi poso 200 grams de lard de porc, ok? També hi posaré 200 grams de sucre. Ja veràs quin pastel més bo, nanos, xavales i xavales. Quin pastel més bo que sortirà. A veure, 200 i 200, 400. Ok, xavales, això ho remeno la llar de porc. Ben remenat amb el sucre, això ens donarà una textura ben flonja. Ja veureu que bo, ja ho veureu. Feu-ho. També necessitarem, xavales, aquí 100 grams de xocolata, això ho reservem, vale? Aquí ara 4 clares, no, això són rovells, home, àvia dels fogons, amb els rovells, 4 rovells d'ou, amb el sucre i amb el lard, tot ben remenadet, els 4 rovells d'ou amb el sucre i el lard, recordeu, 200 grams de sucre, 200 grams de llarg, que quedi tot ben remenat. Ben fàcil és aquest pastel, nanos, ben fàcil. Ara, una vegada ben remenat, aquí he posat la ratlladura d'una llimona, tota la ratlladura d'una llimona, i us en recordeu d'aquell xocolata, d'aquells 100 grams de xocolata? Pues aquí juntamos los 100 gramos de chocolate desfeta al microondes. D'aquesta manera, amb el microondes la desfem sense problemes. Una vegada ja hem posat la xocolata, pues nada, a mezclar de nuevo, venga, y que todo quede bien conjuntado, todo bien conjuntado. Mira que és ben fàcil aquest pastel, xavales, si no el feu és que n'hi ha per matar-vos, Us en recordeu d'aquell vi aromatitzat que ha perdut ja calor? Ok, li posem la meitat aquí també con el resto d'ingredientes, ben remenadet. Ja ho tenim ben remenadet i ara hi afegirem 200 grams de farina tamisada. Ja ho veieu que fàcil que és això, xavales. I aquí també hi afegeixo una cullerada repleta de polvos de hornear. I tanmateix, què haig de fer ara? Doncs vinga, remenar amb molt de carinyo que quedi tot bien mezclado. Vinga, va, xavales, siguiente paso. Aquells 4 ous, aquells 4 rovells d'ou, tenien por consiguiente 4 claras, Ara, amb una miqueta de sal, se trata de levantar esas claras. Venga, levantarse claras, por favor. Ay, señor, que me lo paso bien estas recetas. Mira cómo se han levantado estas claras, Li poso ara aquí un parell de cullerades, 3 culleradetes, són culleradetes de sucre y las acabo de levantar un poquito más. Venga, claras, a levantarse, que es temprano. Y una vegada las tenim levantades, que ya se han levantado con la cara bien lavada, ahora se han de adjuntar con mucho cariño y con movimientos envolventes, que diuen aquella gent, los del país vecino, dicen con movimientos envolventes, vamos a
añadiendo las claras al resto de ingredientes. Super fàcil aquest pastel, nanos, super fàcil. Com veieu, al final ens queda aquí una crema fantàstica, que este serà el resultado de un pastel al vino tinto. Ara això això és un motllo de 25 centímetres, qui diria 25 centímetres que són això, li poso una mica de llarg, no de llarg, sinó de llarg, li poso, l'embotomejo amb una mica de llarg i també li poso una mica de farina. D'aquesta manera el pastel no se me va a enganchar en ningún lugar. Truquillos, truquillos, xavales, que aneu d'aprendre, home, que aneu d'aprendre. I una vegada ja el tenim ben embatomat, ja li podem posar aquella crema, aquell resultado, us en recordeu de los 200 gramos de todo, 200 de harina, 200 de azúcar, 200... ja no me'n recordo de què més, però bueno, ja mirant el vídeo, això quedarà fantàstico. Mireu que és fàcil aquest pasteleto, A continuació, una vegada ja hem posat tota la mandanga, unos golpecitos para que se vaya al aire, y seguidamente lo pasaremos al horno. Això de l'horno, l'horno jo l'he posat a 180 graus i ha estat uns 50 minuts, aproximadamente 50 minuts. Pero como cada horno es un mundo, al tanto, anem mirant a veure com queda. 50 minuts, fuego arriba, fuego abajo, Aparte, a veure, que se'n menja, aquest vídeo se'n menja. Aparte, això serà la cobertura, la cobertura la farem amb 180 grams de sucre d'aquest, com se diu aquest sucre? Ara, n'hi diuen sucre glaç. Jo li deies sucre llustre, Això cada uno le diga como le diga, Això barrejat amb vi ha de quedar com una textura, ja la veureu al final. Mireu, al final és ràpido. Això ha de quedar així, veus? Xavales i xavales. Aquesta és la textura que necessitem. Això ho farem a última hora, Per això, a última hora, perquè no se nos coma el dragón. Ok, mira, 50 minuts. Mira que fàcil que ha sortit això, xavales. Aquí han quedat uns forats. Aquests foratos que es veuen són perquè he posat el palillo para ver si estava cocido. Como me apaño, A continuación, que maco que és això, lo bautizamos. Venga, bategem aquest pastel en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, ok? I aquí teniu tot aquest sucre llustre que hem dit anteriorment. Si en voleu posar més, doncs ja ho sabeu, així jo només banyo la superfície. Si vosaltres voleu banyar els entornos, pues n'heu de posar més, xavales, que lo sepáis. Senzillament seria posar els 180, pues 180 gramos de sucre glaç, pues posar-ne una mica més, una mica més de vi, pandando. Después, decoración, cada uno que lo decore como más le guste, chavales. Aquí jo hi poso unes anous, ok? Vaig una mica lent perquè tinc una edat. Après, xavales, après. Què hi poso aquí? Per això, d'immediato, d'immediato. Perquè si no, això, la cobertura aquesta se nos va a quallar. Això és una mica de coco rallado. Coco rallado. Hasta us canto i tot, xavales. Què més voleu? Amb això del coco rallado, d'aquesta manera, anem dissimulant les imperfeccions. I una vegada ja ho tenim ben decorat, solo nos queda dejar que se enfríe. No us ho mengeu calent. Bueno, si us ho podeu menjar calent, també us ho podeu menjar calent. Però habitualmente se come frío. I catalans i catalanes, aquí hi ha un autèntico pastel. Això és un pastel que em va ensenyar la hermana Bernarda.
Chavales y chavalas, solo me queda disfrutar de este fantástico pastel. Si voleu veure més receptes semblants o diferents, subscrivir-vos al canal, chavales. Vinga, una abraçada.